Enguany, l'ofensiva retallant els drets del poble de Catalunya continua i ara s'ha centrat en el pilar fonamental de la societat i la cultura de Catalunya, la seva llengua. La MD de Valldoreix no vol quedar-se al marge. És per aquest fet que rebutgem taxativament la interlocutòria del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya respecte a l'obligació de l'ús del castellà com a llengua vehicular i de l'ensenyament. Des de l'MD de Valldoreix defensarem la preservació de la immersió lingüística i demanem la protecció del model educatiu actual. No té sentit modificar el model d'èxit de la immersió lingüística. La llengua no és un element baladí de la cultura del nostre país. És, com ja he dit abans, l'eix vertebrador de la cultura, la societat i la identitat de Catalunya. I la immersió lingüística és el model educatiu que es ve aplicant a Catalunya des de l'any 1983. El model escolar català ha evitat segregacions i ha afavorit la convivència. Catalunya i el català són l'ànima i l'essència del nostre poble. La llengua catalana és capital. No podem restar impassibles com a simples espectadors davant dels atacs a la nostra llengua. L'MD de Valldoreix diu sí a la immersió. Visca Valldoreix, visca Catalunya. Visca la nostra terra, bon cop de fons. Avui inaugurem el monument dedicat a Francesc Busquets i Pujol, àlies Mitjans, el valldoreixenc nascut a Can Busquets dins de l'antic terme de Valldoreix. És un monument fet amb pedres de la masia de Can Busquets, fet amb el qual volem unir d'una manera simbòlica la memòria d'aquest polític i militar amb la seva terra natal, a través de les pedres que van ser testimoni de la seva infantesa i joventut. A partir d'avui, i gràcies a aquest monument, el poble de Valldoreix recordarà el testimoniatge en la defensa de les llibertats de Catalunya que ens va donar en Francesc Busquets i Pujol. El sol de les cantúries, cantó.